Escrita pel director i dramaturg britànic Duncan Macmillan, Pulmons és la història d'una conversa. La parella, protagonitzada per Pau Roca i Carlota Olzina, s'acaben trobant discutint a la cua de l'IKEA sobre si han de plantejar-se tenir fills o no. Així comença aquesta obra en la que dos personatges es troben sols a l'escenari. Aquesta és una decisió del seu creador que no va voler que l'obra tingués ni escenografia ni decorats, així com cap canvi de vestuari ni de llums. L'únic element que trobem en tota l'obra és un llit a l'escenari del Centre Cultural, un repte i un esforç extraordinari pel seu creador i per la directora Marília Samper, així com dels dos actors que van saber com mostrar-se davant del públic i com fer que tota l'obra prengui sentit en una història que transcorre durant la vida de la jove parella, que sense canvis aparents es converteixen en adults, pares i ancians. Pulmons, de la companyia Sixto Paz Produccions, és una obra de petit format que ha assolit un gran èxit internacional i també a Catalunya. Aquí va néixer a la Sala Beckett de Barcelona, van assolir un gran èxit l'any passat, convertint-se en un dels fenòmens teatrals de l'any. Durant aquest temps ha passat pel teatre lliure i ara volta pels teatres catalans, com per exemple el de Cardedeu.